ciutadà, quan entra a l'hospital, estarem pendents del seu dolor. Li hem d'explicar també que quan supera possiblement tindrà dolor, però tindrem eines per millorar el seu dolor. I aquesta és una eina ràpida de visió constant o en temps real de com evoluciona el seu dolor mentre està hospitalitzat. Aquest mapa va ser inicialment creat a l'Hospital Germans Trias. Va ser un mapa més analític per tenir dades de dolor, però ara mateix, com és una eina clínica, podem millorar per intentar integrar-ho també amb els protocols de dolor per millorar després, en definitiva, que l'acció analgèsica sigui més ràpida. De cara als pacients, el mapa del dolor el que proporciona és una millora en la qualitat assistencial, donat que els professionals, al veure i detectar més ràpidament que el seu dolor no està ben controlat, poden actuar i realitzar canvis en el tractament i valorar la seva eficàcia. Aquest mapa dona resposta a si estem fent una bona valoració, si els protocols són efectius, i ens hi donarà informació per unificar una part o una altra.